Maria, fes-nos tots i benvinguts a Debades, el podcast del terreno. Avui no tenim altra feina que fer el programa des de la peluqueria. Sí, aquí estem. Sí, aquí estic en cinta també. Sí, aquí estic jo. Sí, xiquets. Mos tocava i hem dit, bueno, mira, ja que tenim la tanda, ja havíem quedat en Vinilles, doncs bueno, aprofitarem. Estem aquí a la peluqueria de Marta i Menga, estan aquí les dues germanetes juntetes, i en elles, doncs bueno, farem este programa que volem que sigui, doncs això, la mort de relat. Comencem. Pues bueno, amics oients tots, com us diem aquí estem a la peluqueria de Marta i Menga. Xiquets, això està equipat Equipadíssim. i és al·lucinant, Sí, m'havies parlat molt bé d'aquesta qüestió i pel que veig xiqueta m'has agradat moltíssim. Pues també tenen una oferta, que ara elles m'ho explicaran, però deixeu-me també traslladar-vos a vosaltres l'experiència que se viu aquí dins, xiquets. Això és, com vos dic, per quedar-te pasta de moniato. Conta. Digues. Tu comences aquí, hi ha com un circuit, Ja com un circuit. i comences i això, te pots arreglar el peliu. Sí, això és el que en principi me toca. I després em pots anar a que et facin los sobacos. Ah, sí? Ja no tenen això? Tenen un apartat de que et fan sobacos, ingles i també el bigoti. També el bigoti? Te fan el bigoti, sí. Me'l farem. I llavors parlem-ne. Encara fan més coses? També tenen un podòleg. Què em dius? Tenen un podòleg Sí. que es diu Joanet de la Son, que a part també fot massatges. Pues si fa temps que no em toca un home, xiqueta. Val uns diners. Ja m'ho penso, filla. Com sempre estàs en que no t'arriba la pensió. He cobrat. Vull dir que no t'has de preocupar per res al món d'això. Pues estupendo. Pues això que et dia, filla, que pots passar aquí una tarda de categoria. L'única cosa, filla, és que si m'haguessis avisat, pues bueno, m'he explicat un altre tipus de bragues, perquè xiqueta vaig en lo que tenia per allà. Què et volies ficar? És que sigui un bordadet, algun picardilles, algo. Senteta. Si tu arriba de te fiques un pecardies a bandera. Sí, perquè les meves dots de seducció encara no les he perdut. Va, dona, Senteta. No, ara mira com ho faig. Jove. Hola. Pues bueno, filla. Sí. Ja et vaig parlar molt bé d'este puesto, tu ja sapigué, no? Ja t'haguessis pogut també arreglar una mica. I tu també, xiqueta, t'haguessis pogut demanar tant de més tard. Pues si sapiguen que veníem avui i em vas dir que tancaries la pastisseria. Per això mateix, perquè així ja saps que tinc un ratet més per aixecar-me, xiqueta, que ja ho saps que... Sí, xiqueta, ja ho sabem que obrir tots els dies és molt pesat. Molt pesat, molt. Però escolta'm... Molt. Que sí, Sinteta. Però no em vas dir que estaves mirant de traspassar-ho. Sí, això és un tema que te volia comentar, filla. A veure, què has fet, Sinteta? Que he fet un anunci, He fet un anunci i te demanaria, per favor, a veure si el pots ficar en antena i així, a veure si surt algun interessat, filla. Pues sí, xiqueta, perquè en lo difícil que està l'assumpte, si des d'aquí podem fer alguna cosa, vull dir que avant. Després no et preocupes de res del món, que tindràs el teu espai també. És un detall de la teva part, No res, dona, que fa molt de temps que mos coneixem. A veure, això tampoc te sortirà de vegades, Què hauríem de fer, Pensa que si hi ha algun interessat, doncs... Digues, a veure, si té algun interessat, què passa? No tindràs que passar a mi. A veure, com dius això? Que vols negociar per mi, No, dona, no. No és que vulgui negociar per tu. Jo el que dic, filla, és que millor que no el passes a mi, perquè sempre em puc emportar una comissioneta, que això no és que vulgui agafar diners dels teus, sinó que a la persona
persona que truque li carreguem una miqueta més, Així no t'has de pagar res, ja, no? Ho pagaràs tot ell. No, li carreguem a ell, per telefonejar. Sí, sí. I pregunta. Conformes. Pues bueno, amics oients. Dic, d'això que em dius d'ets bonet de la zona, que dius que feia més, Pues, si t'agafa este jove, això és una sensació relaxant a més no pot. Sí? Sí. I què em farà, Joanet? T'envia a dormir, te deixa Com me deixarà? calmada. Pareix que estigués, ja et dic, a una altra dimensió. És la gran oferta, saps? Que t'arreglen els peus, que després te fotin un massatge. Això no es troba a cap puesto, m'entens? Si em fa de temps que no vaig a un podòleg. Sí que fa temps que no vas, ja et veig. És que no tinc temps. No tinc temps per mi, xiqueta. Vull dir que agraïda també que m'hagués proposat vindre... De vindre aquí, Sí. És que et feia falta, és el que té. Sobretot que em toques un home. La vida són 2 dies, filla, i hem d'anar a mort de morir. Sí. Escolta'm, a veure si mos agafen ara també Marta i vinga, xiquet, que estem aquí esperant-les, a veure si venen. Sí. Però bueno, mira, diràs que tan senzill, Ve algú cap aquí. Aita, pues sí, a veure. No sé mai, filla, quina és Marta i quina és Benca. Hola, xiques, bona tarda. Bona tarda, Vos agrada l'espai que vos han preparat perquè poguéssiu fer el programa avui aquí en directe des de la peluqueria Marta i Menga? Molt, mos agrada molt. Però dic, filla, tu qui ets de les dos? Jo sóc Marta. Ara vindrà ma germana Menga, que està allà atenent a uns clients, a veure si se'n van. Conformes. És que ara Lídia Cintina, vaig telefonejar i dic, no sé en quines de les dos he parlat. Doncs bueno, per on començarem? Començarem primer per rentar-vos el cap, així després ja podem anar a fer el que vosaltres volguéssiu, o sigui, tallar-vos... Dic, filla, Dis-me. estic pensant aquí mirant un parell de revistes, Seriament en el tema de xollar-me, Fotem el cap com un ginoll. Si vols, sí, filla, això se porta molt. Si vols, aquí t'ho podem fer. És que m'han comentat que hi ha un company que fa uns massatges i dic, mira, si em foto rapada, té per fer-me de cap a peus, Si vols un tatuatge també Pues, és una nova... així també fos tatuatges. És nou d'ara, això, que també ho tenim aquí. Teniu de tot. Sí, xiqueta, tenen de tot. És el que et dia. I tu et vols fer alguna diferent o anem a lo de sempre, les metxetes? Jo sí, a lo de sempre, en les metxetes. Això sí, esta vegada de color carabassa. Ah, pues sí, carabassa. Te quedarà molt bé, trobo jo. Jo este color ja fa temps que m'agrada i dic, mira, porto la pulsera, veus? Sí. És així també. I dic, vamos, que anirem de conjunt. Pues no se'n parla més. No se'n parla més. Guapíssimes tiràs. I ta germana? Dic, què li passa? Què tarda tant? Passa que l'últim que fem és el massatge de Joanet de la Son i vés-hi trau-los d'aquí. Se vos queden los clients adormits, tat. Adormidíssims. És normal, filla. Té unes mans per als peus i l'esquena està bé. Però bueno, que podem anar començant, Sí, pues sí, xiqueta, comencem. Comencem ja veurà cap. L'única coseta, xiquetes, és que... Ja em perdonareu amb ma germana i a mi, però és que ja veieu que tenim tots els rentadors de cap ocupats. I com ho retarem el cap, pues com ho farem? Com s'ha fet tota la vida. Ara posarem 2 pavals i foteu-lo cap dins. Compte. Dic, mira, filla, a mi, si no ho tenia clar, m'ho acabes d'aclarir. A mi xolla'm, però ja... Si estàs segura, jo vaig a enxufar la maquineta i començo a rapar-te. Sí, rapa'm. Ja està segura, Cinteta. Sí, m'he vull rapar tota. Tota, tio. De dalt a baix. No et deixes que al cantó. Pues sí, xiqueta, no se'n parla més. Cinteta. Vaig a buscar tots els aparatos i a ma germana i venim cap aquí a Sí. començar la feina. Estupendo. Pues mira, va, que nosaltres així aprofitarem i anirem a publicitat un momentet i tornem en seguida des d'aquí a la peluqueria de Marta i Venga. Dic, ara ficaràs un anunci, Sí, Cinteta, sí. Vale. Ara tornem, amics oients. Se traspassa panaderia. Motiu per falta de gana, xiquets. Està situada al centre mateix de Tortosa. No podràs arribar en el cotxe mai de la vida. Bon preu. Més informació, truca. Se traspassa panaderia. Aixeca't a les 5 del matí i ja veuràs com te canvia la vida. Estàs cansat d'apuntar-te al gimnàs i no anar mai.
cansat d'anar a les 10 al bar a veure qui s'ha mort, cansat de tot, com de la panaderia, de... Sí, i què més? No se sap les devolucions. Pues bueno, amics oients, aquí seguim a la peluqueria de Marta i Minga. A veure, girem una miqueta el capet. Sí, Molt... Tenim aquí a Cinteta, bueno, pues que ja quasi ja l'han rapat. Va cap a l'altra I a banda. mi pues m'estan fent les metges, a veure si Vale. acabem d'una, Cotxalada. Perquè xiquet, este color pues tarda, segur que tarda molt en muntar. Xica. Pues quina orella més peluda. sí, m'he deixat anar molt últimament. Ara després això també passarem a arreglar-ho. Sí, tu tota vull que em rapes. Vale. Tota, rapa'm tota. Dic, Minga, Dis-me. i Mira cap a jo què? Com he quedat a través d'aquestes metgetes? Sortiré d'aquí guapa? Però guapa, És que tinc molt d'ull jo per a combinar colors. Això sí, estirem una miqueta més de rato en tu perquè t'han de fer la permanent, t'han de secar... Sí, filla. I en Cinteta ha sigut rapar i acabar. No passa res, filla. És el que té. Lo clàssic sempre costa una miqueta més. Dic, bueno, jo ja estic, Vel jove o què passa? Cinteta, quin efecte que fas? Vull que si cries al jove que vaig descalçar-me. Compte, no pareixes tu, va. Així vols que esto me vinga a arreglar-te los musclos? Sí, primer que comença pels peus. Ho tinc tot fet un cromo. Ai, pues filla, no sé com se quedarà este jove en este cap i estos peus que portes. Tu, Marta, com me queda el cap? Te queda superbé. M'encanta. Ah, que sí? Com vas que vaig? Dona, Marta, tu també. No, que digui el que vulga. Ara te tocarà ficar com una crema especial, que jo te la vendré, perquè és que si no aquí te se pelarà el cap. No, crema no en vull. Vull un suavitzant. Tens alguna de suavitzant, Això d'aquí, és bo. És un suavitzant boníssim, fet d'oli de garrofer. Doncs dóna-me'l. Te'l pots ficar per tot el cos. De dalt a baix vaig a ficar-me'l. Ja veuràs, de jove. Al·lucinarà amb mi. I ja veuràs el cap com te brilla, ja m'ho diràs. Lluenta. Vull estar lluenta per este jove. Que veure, Cinteta, em fas creus. Pareixes un nino. I que dolentes amb ells. No, dona, jo ho dic perquè només has sentit una opinió, també. Tu, vinga, escolta'm. Dis-me, Com me se veu la cara, se't veu la cara més despejada. Que de l'altra manera te tapava molt. Sí. Molt els ulls, trobo. Sí. Mare, que et va parir també tu. Vinga. Dic, mare, per aquí dins l'orella també me puc ficar de suavitzant? Te'l pots ficar per tot el cos, per tot. Conformes. No, Cinteta, que ja baix el jove, ja el veig per allí, ho veus? Jo el veig, està fortat, Sí, està molt fort, este jove. Dic, escolta'm, vinga, que no sé si és lo sufoco d'ara o tinc el cap que m'està encenent en llama. Aquí veig foc, veig flama. Com que veus flamar, a veure, Cinteta, mirant pel cap. Sí, veig foc. Xiques, a veure, que diu que em veu foc, Hi ha foc, s'està encenent. No, però xiques, sí que no va de broma, tinc foc. Sí, Foc. tens foc. Feu algo? Dóna'm el por a l'este, veuràs. No. Vinga. Que et prepari, Cinteta. Sí. Ja està, veus? Arreglat. Tranquil·la, tu que és aquí, quieteta. Mata-ho, vinga. Aneu a buscar una fregada, home, que li esperem això. I el jove, tu, vine cap aquí. Hola, bona tarda, senyora. Li tocava a vosteta? Això mateix. Ui, com està la vostra amiga? Està aquí, Roqueta. Sí, aquí està, s'ha quedat roqueta, fill. I encara no l'ha agafat. No, no fa falta que l'agafes, agafa'm a mi. No es preocupe que l'agafa vostè, per on vol que comenci. En mi has de començar tal com estic ara, Sí? doncs per on vulguis, sí. Va, doncs va, que començo. I si no t'importa, Sí, digues. vaig a treure'm lentament la roba, que diràs que calor. Sí, vostè fiques còmoda. Estic comodíssim amb tu. Ja la veig que està còmoda, això és important. Començarem per les cervicals, muntarem una miqueta per aquí dalt el cap, mira, per aquí. Ai, fill meu, sí. Rasca'm el cap. Sí, li rasco. Ui, Mira, fill meu. mira com te solto les cervicals una miqueta per aquí. Ai, fill meu. Té les cervicals carregadíssimes, vostè treballa massa. Sí que treballo massa, fill meu. Ja es nota que vostè és treballadora. Dic perquè tu, fill, Digues. no estaries interessat en comprar-me la panaderia, No, senyora, ja tinc prou combat fent de podòleg i fent massatges. Pues, xato, un bon bonet com tu allí faria molt de goig. Va,
Que aniré baixant una miqueta més, eh? Sí, baixa. Ara li aplicaré una miqueta més de força per aquí, vaig baixant, Ai, fill meu, una miqueta més, i ara aplicarem la pressió. tu sí que fas impressió. Pressionem el múscul, veus com pressionem? Sí, pressiona. Pressionem i anem baixant. Ai, Anem baixant. Ves baixant, no et diré mai prou. Ves baixant. Toca'm totes. Ves baixant una miqueta més a l'esquerra. Ai, Ec, tu, què fas? Ec, desperta't. Tu, Ec. S'ha dormit o què? Sí, Cinteta. Però com està fet això? No havíem quedat que m'adormiria jo o què? Sí. Ah, doncs Marta, ja em diràs què fem ara, eh? Has vist que munt de màquines tenim? Tenim secadors. Sí, jo ho he vist tot. Tenim pintes. Sí, ho veig. Tenim Sí. rulos. Tenim estisores. Sí, que ho veig. Digues el telèfon d'ella, l'agafo en el vostre permís. A veure què vol dir. Dígame, Cinteta Morante de l'aparato. Voy, Sinteta. Buenas, mira, te truco de aquí de dirección. Dime. Ya hace rato que pues he perdido la conexión, lo siento, hi ha hagut com un cortocircuito o alguna cosa així. Sí, xiqueta, ha passat de tot. Dic, escolta'm, que teniu aquí una trucadeta de vegades esperant-vos en directe. Vols que te la fique? Sí, va. En això acabaríem el programa, eh? Sí, fica-ho. Tu em diràs. Sí, a veure aquí el telèfon. Va, pues va, te la fico. Sí. Trucades de vegades. Hola, sóc Mari Carmen, Hola, Mari Carmen. D'on pica, si es pot saber? de la Ràpita, De la Ràpita. I què més? i m'agradaria posar la cançó Bueno. de... Me dius que ets de la Ràpita i no me dius de quin barri ets? Bueno, no ho sé, això no m'ho preguntes. Com que no t'ho pregunte, filla? Bueno, va, que tinc el lloc poc i m'estàs distraint. No, ha quedat demostrat. De la Ràpita no ets. Pots estar allí vivint, sí, però tu de la Ràpita no ets. A veure, va, quina cançó voldries que fiquéssim? De una de Quico el Celio que se diu Baix de l'Olivera. Ves a l'Olivera? T'enviaré. I li vols dedicar a algú? Li vull dedicar Digues. a ma germana, Digues a veure. a ma cosina Maricintame de Tortosa Ara ho has dit. Ara, i tu ets a tot ma tosa. fillola que Tu ets estudia tot fora. tosa. Però escolta'm, Ja està. no et ficaré la cançó. Penja la trucada. Marta, ens acaba. Escolta'm, de peluques ne feu aquí? Sí, claro que sí. Ja saps que fem de tot aquí. Pues xica, entestant que no en veig cap per aquí exposada. Tenim una màquina 3D que et surten les peluques al moment. Conta, te dius de tot, eh? Dic, escolta'm, filla, que jo estava buscant algo, la veritat és que molt ben concret. Dis-me, Pues, quina idea portes? sí, estava buscant una peluca que si pogués ser me tapés tota la cara. Tens alguna cosa? Bueno, escolta'm, tenim un model que en el seu moment se va vendre molt, que és la peluca del padre Johnny. Ah, sí? I trobes que em taparia tota la cara? Mira, tu te la fiques així la melena cap avant, tirant els ombros, i te pots fer un nuset aquí baix del coll, en el mateix cabell, i només te sabeu el nas. Pues sí, me quedo esta. Que més o menys quina amplada et fa el cap. Dona, no ho sé. Jo trobo que com més gran millor. El que necessito és si em faig aquí el noset de sequeries. Només te sabeu el nas. Sí, això és el que vull. A veure, te la trac, a veure si com te para. Sí, ja pots començar. Dic, de barbes ne feu? No, barbes ja no. Com que no? No, dona, No, ja em diràs tu per què, filla. això és una peluqueria. Sí, però com feu de tot. Escolta'm, i esta és la màquina? Sí, Cinteta. Pues això ja es maneja, ja va. Mira, veus com se fa? Agafes un grapat de pèl d'este que ha sobrat per aquí, Sí. lo fots dins d'este forat. Contra. Mira com agafa en forma de cap. Sí, que aquí veig molt de pèl, No pareix dona, sotana, això. Això, tranquil·la, que te s'ajustarà al teu cap, No et preocupes d'això. Ja te'n recordes perquè el vull, no? Para passar desapercebuda. Pues xica, para de ficar tant de pèl. Però a veure, Cinteta, pa què vols la peluca esta? No t'ho puc dir, filla. És una missió secreta. Quina missió secreta has de fer, tu, quina? Em fiques en un compromís. Xerra meu. És això.
no t'ho puc xerrar, a no ser que te vulguis involucrar, Què dius, me vols ajudar? Pues lo que vulguis. Ah, sí? Sí, sí. Pues passa l'orella, filla, que et vaig a contar el que anem a fer. Dis-me. Pues vaig a atracar la meva pròpia panaderia. No, que tu m'acompanyes, filla, en què vaig? Venim aquí i li diem al del seguro que havia estat tota la tarda barrejant-me en Joanet de la Son. Vas forta, Sí, l'única cosa que em sap mal, Marta, és per a Juanita, que la tenim aquí frígida. Pues bueno, a veure si es desperta Joanet i si l'emporta. No, filla, que Joanet dormi, que ja el despertaré jo després, Pues si xiqueta no se'n parla més. Pues no se'n parla més. El que noto en ficar-me la peluca, Marta, és que m'he suat molt el cap, és normal. Quan no tens pèl, el cap sua més. Sí, tens per aquí a mà una xurrotada de pegaments o Sí, què? sí, cinteta. Va, pues va, fica-m'ho. Veigues, hòstia, me truquen. A veure qui deu ser, a veure, el teu perfil l'agafo. Dígame, a veure. Buenas. Qui hi ha aquí? Trucava pel tema de l'anunci que he sentit. Ah, sí? Lo de la panaderia? Sí, la panaderia. Lo que es traspassa a la panaderia? Sí, este mateix, este que he sentit aquí a la ràdio. Pues a bones hores, fill. Home. Estem aquí organitzant el gran atraco i tu qui vens a què em vols comprar la panaderia? Però si... Pues no, fill, penja. Pues ara no penjo. Pues penjo jo. Ja que vols com és la gent, també. Escolta, Marta, ¿has agafat el pegamento? Sí. Filla, espero que no hagués sentit res del que hem parlat, Ni tingues en ment veure alguna cosa a partir d'ara, Te tapes els ulls. Te tapes els ulls perquè així xiqueta millor que... Doncs collons, som mobiletes. Dis-me, qui ets? Bona tarda, policia local. Preguntaven per Cinteta Morrandes. Sí, jo mateixa, sentit aquí al telèfon. Ah, sí, ets tu? Vale. Què passa? Comentar-te que mos ha trucat una veïna que hi havia un robatori aquí a la teva panaderia. A la meva panaderia, pues si no ve mai ningú. Pues mira, avui que no estaves amb ningú. I bueno, ja que heu trobat o què? Han trobat Aquí, digues, a veure. a una persona amb peluca i barba. Com que peluca i barba? Sí, Cinteta, m'ho han trobat amb peluca i barba. Com s'ha fet això amb peluca i barba? No, i espera't que ara ve la bona. Dis-me, a veure, va, què m'has de dir, aquesta persona? Que s'identifica com Rafael, el teu home. Rafael, el meu home, diu. Te sona? És possible? Dic, bueno, abans d'arriesgar-me a contestar aquesta pregunta, dic que està tota la panaderia destrossadeta de dalt a baix. No, per sort la panaderia està tota bé. Ja et dic, l'han trobat en ell infraganti. Sí, fill meu, és el meu home, però el podem emportar, Jo no faig responsable. Bueno, no obstant, senyora, hauria de... Moltes gràcies per avisar, I bona feina. Au, va, penjo, No pot penjar perquè va passar pel portell a fer el pacte que mos emportem. Senyora? Penseu que es va parir, este Rafael. Hòstia, tu, xec. Hòstia, tu. Pues mira, directament a la presó, estan il·ludit tot per mi. Au. Juanita, va, no me recordava que els ulls. No et preocupes, va. Filla, tranquil·la. He pensat que el millor és que te'n pagues allí, en aquell roblet, a fer-te el bigot i els sobacos, Després vindré jo i m'ho aniré. Au, va, vinga, que diu que es vol fer el bigot, va, emporta-te-la cap allà. Collons, que Juanita, contesto i te l'amago aquí el pitralla, tu deixa'l parlar. Amics oients, si voleu, ens veurem la setmana que ve aquí, a un altre podcast del Terreno. Va, home, que te pares. Cinteta, que som la policia local que havíem parlat abans. Marta, t'anava a dir, agafa unes monetes aquí a la caixa, que primer anirem al bingo. Quan se'n vagi la policia, anem a fer això de l'atraco, que tenim temps encara. Són quasi 3:15. Anem, va. Vinga, ajuda'm. Sí? Però no em toques, no.